Hola a tots! Avui farem la petita música nocturna de Mozart i necessitarem 2 gots. Anem-los a buscar i poseu pausa. Molt bé, doncs vinga, som-hi! Començarem, si ja esteu aquí un altre cop. A veure si heu arribat tots. Aviam. Va, preparadíssimos! Som-hi! Vaig a posar la música. Crescendo. Ben fort! Ai, fem volar els gots. Ara molt fluixet. Ara fort! Ara fluix. Ara fort! I final, tornaria a fer el mateix, però amb un cop ja en tenim prou. Si no es farà el vídeo molt llarg. Adeu a tots. Adeu. Ui.